Des de ben petit m'he fet moltes preguntes, tantes que he començat a buscar respostes. El que vull fer és aturar el temps per tenir converses pausades amb les veus que ens expliquen la vida. Cada dia, quan escoltem la ràdio, posem la televisió, quan anem al teatre o quan llegim un llibre, són altres els que ens expliquen la vida. I el que vull fer és aprofundir en les seves mirades i que ens expliquin de primera mà què és tot allò que ens fa ser qui som. A cada capítol li demanarem al convidat que ens expliqui alguna cosa inèdita, alguna cosa que no vol que se sàpiga. Crec que això no ho havia explicat mai. Tinc roba interior de la sort. No ens havíem vist mai, oi? El pitjor que m'hauria pogut passar a la meva vida. En fi, espero que això ja hagi prescrit. Ja us avanço que aquí els Off the Records no es respecten. Soc el Jon García i això és Off the Rec, les veus que ens expliquen la vida. Maria Chinchó, com estàs? Molt bé, i tu? Doncs estem al teu camerino. No és ben bé el meu, però el meu és igual que aquest, però compartit. Ah, d'acord. Sí, aquest ens l'han obert expressament per Off the Rec. Doncs us donem les gràcies, evidentment. Com ets a un camerino abans d'un directe? Bastant atabalada, perquè sempre anem amb el fuet al cul, saps? Sempre vas corrents. Jo em vesteixo abans que em maquillin i em pentinin, i tot és un procés que sempre em falta temps per després de tornar a baixar a la redacció, acabar un guió, acabar els cairons, els titulets aquells que posem, o algun vídeo. Per tant, sempre en un camerino és ràpid. A l'estrès aquest abans del directe, que sempre hi és. Tens algun ritual o alguna cosa abans, o vas fent? Cap ritual. Sí, soc poc supersticiosa en aquest sentit. Que flueixi, sí. Si és una cosa molt complicada o una entrevista difícil o alguna cosa que necessita tretzo i que cal un assaig, doncs fer un assaig i llavors apuntar-me, no sé, les coses clau per tenir-les clara, no? De què no em puc oblidar, d'això. És com quan et feies uns apunts per un examen, que si ho veia escrit llavors ja ho assumia més, no? Perquè has explicat que ets molt de llistes, tu, i d'anar tatxant. Sí, necessito fer les llistes de les coses que he de fer i em provoca una sensació de plaer indescriptible quan està tot fet, saps? Check. O sigui, això és... Oh, ja està, soc feliç. Però clar, quan la veus llarga, quan has de fer moltes coses al llarg del dia, m'estressa. Però sí, necessito les llistes per després anar tatxant. Perquè diries que més enllà de les llistes ets desordenada? Soc desordenada quan arribes a una habitació d'hotel i obro la maleta i de cop i volta dius com ha pogut passar tot això? Vull dir, si fa un moment era una habitació preciosa, magnífica, fantàstica i ara sembla aquí Txernòbil. Però i a casa procuro no ser-ho, si m'agraden les coses bastant ordenades. Però llavors ho vas entaforant tot en un calaix, saps? Que després no es pot obrir. Però així que d'entrada sembli tot polit. I estem aquí a TV3 perquè ara mateix podríem dir que és la teva nova casa professional. Sí, és correcte. Amb el programa La Selva. Com estan en això? Doncs molt bé, estem molt contents amb el Xavier Grasset al capdavant i amb tot l'equipàs. El millor de La Selva, sens dubte, és l'equip. O sigui, hi ha gent fantàstica, hi ha gent de TV3 de la casa, hi ha gent de la productora, d'Atomic Beat, i realment, ostres, fem un equip molt xulo, d'aquells que te'n vols anar de festa, saps? Això és el que t'anava a dir, o sigui, és un equip dins de TV3 i fora també? Sí, ja han fet alguns sopars, ja han fet algunes festes i més que en farem. I el Grasset té fama en aquests... El Grasset bé, el Grasset s'apunta a un bombardeig. O sigui, el Grasset és una persona que necessita estar sempre fent coses, i li encanta fer plans. I sí, vam anar a plataforma per Nadal i va ser dels últims en marxar. Doncs ho apuntem, crec que ho podíem intuir d'ell, A nivell d'audiències, esteu tenint el que esperàveu? Jo no hi entenc, clar, jo no tenia tampoc unes expectatives perquè simplement era, ostres, anem a fer un bon producte i aviam com funciona. Però crec que pel que diuen del que volia la casa i tot plegat, estan molt contents. O sigui, dels magazins de tarda, moltes tardes, pràcticament la majoria, som líders. Per tant, ostres, amb una franja que és dificilíssima, que la gent no mira tant la televisió com amb d'altres, és una franja difícil, i que hi ha tants programes similars que t'ofereixen un magazín de tarda, és molt difícil aconseguir això. Per tant, ostres, jo crec que podem estar contents.
que hi haurà dies que funcionarà millor i dies que funcionarà pitjor, doncs com a tot, sí. Però s'ha d'anar a seguir batallant, seguir treballant-hi. Respecte a aquesta competència que dius que hi ha, què creus que podeu aportar-hi vosaltres? Què és el que feu diferent? Que és en català, que és d'aquí, que la gent que mira TV3 i que és espectador de TV3 s'hi sentirà com a casa. Crec que el Gracet, a més, té una cosa que no té cap altre presentador, que és aquest coneixement de la cultura catalana, de les dites, de les frases fetes, que tan aviat se't posa a cantar com tan aviat et fa una entrevista més seriosa d'un escriptor, d'un autor, d'una autora. Crec que aquesta dicotomia, aquesta barreja, no ho tenen a la resta de cases i això s'ha d'aprofitar, que ho tenim en aquest programa, que ho tenim a la Selva. I la diversió, l'espontaneïtat, crec que això hi és i que cada dia hi és més. Doncs a Off the Rec avui entrevistem a una entrevistadora. Sí, normalment no estic en aquesta... Clar, és el que anava a dir. Justament estava pensant i dic, ostres, no sé si és del tot bona idea, perquè, clar, dic, potser m'està jutjant a veure com estic fent l'entrevista. Tu, quan et fan una entrevista i quan estàs a l'altra banda, ho penses això o et deixes portar i ja està? Ui, em deixo portar. Sí, em deixo portar molt. Sí, no, que va, no he pensat pas en jutjar-te, Déu me'n guard. No, home, no, i ara... Però, per exemple, en una conversa, quan tu parles amb els teus amics, sents que estàs en una entrevista? No, gens. No, perquè, de fet, la gràcia també del periodisme és que les entrevistes també et surtin d'alguna manera naturals, no? I crec que això també al llarg dels anys, cada vegada és més fàcil. Per tant, jo quan estic en converses amb amics no els estic entrevistant, tot i que a vegades pugui semblar un interrogatori, però sí vull saber molt algunes coses. El que sí que sempre tinc una antena és això pot ser un tema, això pot ser... Aquí puc estirar el fil, d'aquí en podem treure alguna cosa, això es pot investigar, ostres, m'ha parlat de no sé qui, voldria venir a la tele i explicar-ho. Això ho portes de sèrie, i més en un programa diari. No t'ha canviat potser tant la conversa en si o la teva forma de relacionar-te, sinó més la mirada. Exacte, sí, sempre està alerta a tot el que pugui ser un possible tema. I perquè això, clar, és que tu cada dia tens un programa. Jo tota la vida he treballat en programes diaris. Llavors, avui en fas un, però l'endemà en tens un altre, i l'endemà en tens un altre, i l'endemà en tens un altre... Sempre necessites històries. Per tant, si és un amic que te les explica, ostres, doncs vine i explica-me-la a la tele. I de petita ja eres així? De petita jo crec que era curiosa. Jo no he tingut una vocació de periodisme. O sigui, jo no vaig dir de petita jo vull ser periodista o entrevistadora o reportera. No. De fet, vaig fer el batxillerat científic, o sigui que anàvem més perduda que un peix. Però vaig acabar en el periodisme per carambola. Sí que de petita m'agradava molt escriure, molt llegir. Però, en canvi, era més de les que se n'anava a jugar i a la tele li feia poc cas al principi, saps? Era més... A la tele li feies poc cas, però a la ràdio una mica més. A la ràdio... Perquè tenies una ràdio. A la ràdio tenia una ràdio amb la meva germana. Ostres, estàs molt ben informat, Ara sí que t'estic jutjant. I en positiu. Tenia una ràdio amb la meva germana. Em van regalar una gravadora. És veritat que, clar, alguna cosa hi devia haver-hi perquè em van regalar per un aniversari una gravadora petita i amb aquella gravadora vam decidir amb la meva germana fer una ràdio que es deia Ràdio Mariada. Ella es diu Ada i jo em dic Maria, no? I llavors tenia sintonia i tot, que era Ràdio Mariada... Una mica de missa, també anàvem a missa. No, però molt bé, sona bé. Llavors teníem aquesta ràdio i llavors fèiem tot de programes, fèiem els anuncis també, fèiem un informatiu, fèiem un concurs, que la meva germana imitava la Carmen Sevilla, que tu no deus saber ni qui és, però era una presentadora de televisió molt famosa en aquella època, que feia com un programa d'un panell, de descobrir les paraules també, no? I sempre no trobava mai on eren les paraules i les hostesses li havien d'ajudar. Aquí, Carmen, aquí. Llavors, meva germana feia de Carmen Sevilla, que l'imitava molt bé, i jo feia d'hostessa i de concursant, perquè, clar, amb dues havien de fer tot. Llavors fèiem trucades també, jo imitava la meva cosina amb accent de Lleida, ens agafaven atacs de riure.
ens ho passàvem molt bé i és una pena perquè no sé on carai tenim aquestes cintes i em sap molt greu, però fa poc vam fer un trasllat de casa i vaig trobar perles molt divertides de transmissions que feia de jocs, sí, ja feia cròniques de petita i les gravava. I si ho escoltéssim ara, si ho poguéssim recuperar d'alguna forma, per exemple, quines notícies explicàveu? És que ens inventàvem cada cosa jo què sé, s'ha trobat el bolet més gran a Alp, perquè estiuejàvem a Alp. Els anuncis eren, jo què sé, del Citroën ZX, perquè tenia un Citroën ZX a casa. Llavors tot era molt endogàmic del que nosaltres vivíem, no? I del que caçàvem per la tele i coses així. I la veritat és que ens ho passàvem superbé fent allò, sí, era molt divertit. Tan divertit com ara. De forma conscient, no volies fer periodista, però de forma inconscient ja ho eres d'alguna forma. Realment sí, si t'hi pares a pensar, allà ja hi havia el coquet. El que passa que quan em vaig posar a estudiar vaig dir doncs faré farmàcia. Ja m'hi veia, saps? Llicenciada Maria Xinx. Però de farmàcia a periodisme hi ha una carambola. Una distància bastant llarga. Sí, quan tens temps? Sí, tant, el que necessitis. O sigui, això va ser perquè, saps, quan acabes, quan estàs fent batxillerat, has de fer la selectivitat i has d'apuntar-te, doncs, això, a la carrera que faràs, i vas a les jornades aquestes de les carreres que t'expliquen com serà. I vaig anar a la jornada de farmàcia perquè m'expliquessin una mica el què. I allà em van dir, ostres, necessites un nivell de física molt potent per anar ja a primer de farmàcia bé. I jo de física només havia fet un crèdit variable a batxillerat i vaig dir, ostres, vaig anar-ho a preguntar i em van dir, no, a l'estiu fes repàs, fes intensiu de física perquè si no entraràs peix a la carrera. I a mi em va venir com una mena de cosa, a mi em passa això a vegades que faig un clic, i vaig dir, jo ara després de la selectivitat m'he de passar aquest estiu estudiant física? Ara em fa una mica de mandra, i si no faig farmàcia? I llavors què faig? I en una classe de castellà ens van fer una anàlisi d'un anunci que em va sortir molt bé, a la professora li va encantar, em va posar una matrícula d'honor i vaig dir, doncs faré publicitat. Però així, vull dir... I llavors vaig posar publicitat primera opció, periodisme segona opció, perquè els 2 primers anys són molt iguals, i vaig dir, si no entro a publicitat, entro a periodisme, doncs ja faré, i tercera opció, farmàcia. Vaig fer la selectivitat, jo era una ampollona, llavors vaig treure matrícula d'honor de batxillerat, però la selectivitat no em va anar gaire bé. I la mitja, crec que, jo què sé, si la mitja de publicitat era un 7,82, jo vaig treure un 7,81. I vaig dir, això és un senyal, he de renunciar a publicitat. Vaig renunciar a publicitat i vaig entrar a periodisme. I vaig dir, a veure, aviam què. I escolta'm, així va anar. I aquí estem. Tu diries que li fas molt de cas a la teva intuïció? Sí, moltíssim, però 100%. És que, i no la cago mai, O sigui, això els escorpins ho tenim una intuïció molt bona i és que m'ha fallat molt poques vegades. Allò de conèixer una persona i dir, però si no t'ha fet res, ja, I és que no m'equivoco mai, I quan vas entrar a la carrera de periodisme, amb aquesta carambola, què et deia la intuïció? Cap on havies d'anar? Vaig arrencar a la carrera i de seguida vaig dir, aquí ja estàs bé. De seguida, a més, vaig fer un equip d'amics, un equip queda fatal, sí, vaig fer amics que encara són amics meus i que això és el que m'emporto més gran de la carrera. I ja aquell primer any... Perquè la carrera en si no et va agradar? La carrera... A veure, jo no vaig aprendre periodisme a la carrera. Jo, potser una altra persona sí, però jo no vaig aprendre a fer periodisme a la carrera. Jo vaig aprendre a fer periodisme als mitjans locals, que el primer any ja de carrera ja vaig anar a picar a la porta de Canal 50 Vallès, que era la televisió, diguem, de Sabadell, on jo soc, i em vaig posar a treballar allà i, clar, vaig dir, és que és això és el periodisme. A la carrera, doncs, aprens una mica d'economia, aprens una mica de teories de la comunicació, que no me'n recordo absolutament de res, perquè els ampollons, o sigui, ens ho empollem i després fem un reset, o sigui, és més, jo tinc una sola neurona, llavors en la meva neurona molta informació és dejen salir antes d'entrar. Llavors, el que entra, després se'n va i ha d'entrar una cosa nova. Llavors, jo de la carrera me'n recordo més aviat poc
I de pràctiques en vam fer molt poques. Jo vaig trobar a faltar vidilla, jo vaig trobar a faltar agafar una càmera, vaig trobar a faltar agafar un micròfon, vaig trobar a faltar sortir al carrer, vaig trobar a faltar tot això, que ho feies molt de tant en tant. I això ho vaig poder fer als mitjans. I els mitjans locals, que normalment van més curts de personal, són una escola meravellosa. Una escola i que pots fer-hi la carrera, vull dir que jo no m'hi he quedat perquè la vida ha anat d'aquesta manera, però jo m'ho he passat molt bé en els mitjans locals i he après el que no està escrit en els mitjans locals. A la carrera? No, però he fet els millors amics que podia haver fet, per tant, fantàstic periodisme. I a les primeres intervencions que vas tenir a mitjans, recordes aquella por o aquell nerviosisme o tu eres molt llançada i no et feia impressió? No, sempre. Però és que encara me'n fa. Encara me'n fa ara. Vull dir, depèn del que fas. Jo els nervis els tinc sempre. El que passa que a vegades em duren poc. O sigui, abans em duraven més i ara, jo què sé, fa poc vaig presentar la grossa de Cap d'Any, que ho havia de fer l'Anna Simón, es va posar malalta i em van dir tot teu, vinga, endavant. I vaig dir, som-hi. I els primers, però és que em va durar 5 segons. Quan et diuen, vale, estàs en directe, saps? I llavors allà va ser un, ui, ja està. Ja està, ja està, ja no ho penses bategar més. I abans segurament em durava una mica més els nervis, però això suposo que aprens a dissimular-ho, no? I sí que sempre he sigut una mica això amb desparpajo i llavors la gent no se n'adona que estàs nerviosa, però jo ho estic. I recordes la teva primera entrevista que vas fer? Recordo una de la carrera, per exemple, que aquesta sí que la tinc molt present perquè va ser l'Empar Moliner. Ens van demanar allò, busqueu algun famós per entrevistar i fer una pràctica. I llavors me'n recordo que em vaig anar a Barcelona, que jo no anava mai a Barcelona, o sigui, jo era del poble, era de Sabadell, i ja va ser una aventura arribar a casa d'Empar Moliner perquè no teníem els GPS ni aquestes coses com abans, no? I quan vaig arribar allà, l'Empar Moliner, que també és una persona així superhiperactiva, no? Clar, jo anava amb la meva carpeta allà, ai, Déu meu, i em va oferir vodka d'entrada, saps? I vaig pensar, jo en aquell moment no bevia. I jo, no, gràcies, no sé què, però vaig pensar, ostres, sí que anem forts. I després va haver-hi una... Potser pels nervis hagués vingut bé, no? Sí, però llavors ja no hagués vocalitzat, hauria sigut un desastre. I t'imagines, la primera borratxera, a la primera... No, quin desastre. Però va ser molt bo perquè va trucar el Quim Monzó. I van tenir una conversa amb Empar Moliner, Quim Monzó davant meu, saps? I jo pensava, això és boníssim, he de començar la crònica amb això. Vull dir, l'atzar em va donar una perla en aquell moment, i aquesta sí que la recordo. I després, a Canal 50 Vallès, doncs, no recordo la primera entrevista, però devia ser un polític, algun esportista. Ens passàvem el dia anant, al cap de setmana, anàvem a un equip, una càmera, la Laura Oliván i jo, i anàvem voltant per tot el Vallès, per tots els pobles, buscant allà on ens manessin per cobrir la notícia del moment, i cobríem absolutament de tot, que era molt divertit, però tot el cap de setmana treballant. Parlant d'entrevistes a polítics, hi ha una que sempre recordes molt a les entrevistes, que és la que vas fer al Raül Romeva, en aquesta sèrie d'entrevistes que feies a la televisió de Sant Cugat, que es deia Racons. Sí, que li vaig posar a la faixa. I que vas marxar a on ell entrenava amb els castellers. Sí, vam anar al Club Muntanyenc de Sant Cugat perquè era un format d'entrevistes que deia Racons, amb gent de Sant Cugat que triaven un racó de la ciutat que per ells fos especial, no? I el Raül Romeva va triar el Club Muntanyenc de Sant Cugat. Llavors, ell allà feia de casteller i li vaig posar la faixa, que va ser un moment molt intens i molt íntim entre nosaltres dos. Allò ens va unir per sempre. Però no només vau tenir aquest moment, sinó que vau tenir un gran titular que et va deixar Quin d'ells? Perquè aquell dia me'n va dir més d'un. Aquell dia et va dir que ell volia dirigir
Un partit. Un partit independentista, És quan en aquell correcte. moment no estava en un partit independentista. És correcte, i a més al cap d'un temps es va crear Junts per Catalunya i ell va ser el cap de la formació, però en aquell moment allò va ser un titular que va tenir un mitjà local que no tenia vull dir, no havia donat aquella notícia i aquell titular a cap altre mitjà i ens el va donar a nosaltres. I el fet de que l'entrevista fos més humana, en el que el portes en un lloc on ell se sent còmode, que ja ha viscut també moltes coses i connectes amb ell també des d'aquesta part, creus que això va ajudar a que s'obrís d'aquesta manera i que et donés aquests titulars? Segur. Aquests tipus d'entrevistes funcionen molt en aquest sentit. Fixa't també al cotxe, amb l'Eloi Vila, que el cotxe és unes converses que en realitat tu i jo ens estem mirant, però en el cotxe ja no notes que et mira tant l'entrevistat. Per tant, tu tens com més llibertat, és més fàcil explicar segons quines coses, i llavors vas dient coses que potser en un altre context no diries. I en aquest sentit, doncs el mateix, estàs en un lloc que és el teu lloc, és com casa teva, el Club Muntanyenc, i això funciona molt. L'Albert Om, quan fèiem Islàndia, també va fer aquelles entrevistes que n'hi dèiem a domicili, que l'Albert es desplaçava a casa de l'entrevistat, perquè, clar, aquí, per exemple, nosaltres tenim uns focus. Jo estic acostumada als focus, a mi no m'impressionen, però una persona que no està acostumada a tot aquest muntatge, ostres, es tensa, ostres, ara no sé què dir, ara no sé què, i no t'explicarà ni de la missa a la meitat. En canvi, si ho fas al seu menjador de casa, no tens més que una gravadora petita i un micròfon, és fàcil que s'oblida que té el micròfon. I l'Albert també tenia aquesta cosa de mirar molt als ulls, d'escoltar, sí, faig preguntes, però si hi ha un silenci, que hi hagi un silenci, perquè amb aquell silenci tu generaràs una altra resposta, i això, aquest clima, no és fàcil d'aconseguir, però quan s'aconsegueix és meravellós. Està passant una cosa que és curiosa, que has parlat d'Islàndia. Saps quina hora és ara mateix? Són les 7? Per tant, això és Islàndia. Si són les 7, això és Islàndia. Aquest programa va ser una joia. Has explicat que és el lloc on tu més realitzada t'has sentit treballant. Sí, perquè vam fer coses espectaculars, vam poder fer coses molt xules, que passaves de fer un concurs que podia semblar estúpid i divertit, a fer la secció de les cançons que ens inventem la lletra, que jo encara, quan sento segons quina cançó, doncs, nascut a Porrera, i jo sé que no diu nascut a Porrera, no, juga amb la Teresa, coses que m'han quedat ja per sempre, a coses molt més serioses. Recordo una entrevista que va fer l'Albert amb la Maite, que era una malalta terminal, i que deia, ostres, jo m'acomiado de la vida amb alegria. A Islàndia hi cabia tot, i ningú ens deia què havíem de fer, ho podíem fer tot, saps? Era què ens ve de gust fer, o com està l'ambient. L'Albert això, ostres, té una capacitat increïble de llegir els oients. Dir, vale, és pandèmia, necessitem oblidar-nos que és pandèmia, doncs fem una cosa més divertida, o fem el record de les persones que ja no hi són i que tu no te'n pots acomiadar aquests dies perquè no els has pogut donar el comiat que vols, doncs donem-los aquest espai a la ràdio. I llavors, ara volem fer una cosa una mica més tranquil·la, perquè la gent ja té massa coses al cap, o el procés ens està prenent massa allò, doncs busquem una cosa que els faci treure d'allà. És llegir l'ambient i portar-lo cap a una altra banda. Ostres, busquem aquell lloc que la gent s'hi senti còmoda i digui, ostres, jo vull anar a Islàndia una estona. Sí, perquè em fa bé. Islàndia em farà bé. No sé què m'ensenyaran avui, però em farà bé. I això, ostres, és molt difícil trobar-ho. I amb un equip tan petit, que vam fer molta pinya, és fantàstic, va ser un regal. I què hi vas aprendre allà? Tot. I vaig aprendre això, a saber escoltar, a saber donar la volta als temes d'actualitat. Estem parlant d'això, doncs com li podem fer el salt mortal? Després també fèiem una altra cosa
que era quan fèiem bolos, no, que n'hi diem, que anàvem a Islàndia fora, doncs muntàvem un show, muntàvem un espectacle, perquè la gent des de casa, el que estigués escoltant des de la ràdio, doncs s'ho passés bé, però que la gent que vingui a veure't al teatre, doncs que no vegi una taula i dues persones xerrant, no? Ostres, doncs els hi muntem un show i que sigui divertit. I això també, ostres, l'Albert és el rei fent aquestes coses, una persona que, a més, surt allà sense papers, que penso, com ho fa? Jo necessito paper. L'Albert, quan comença un programa, m'estàs dient que no té guió? Ell té el guió, però el té al cap. I té Però l'escaleta físicament al cap. no té papers? La majoria de vegades, quan són programes d'aquests de cara al públic, tenia allà unes targetes que se les deixava allà per si de cas, però ell sortia a pèl. Ell sortia a pèl. I jo pensava, però si jo ja no me'n recordo del senyor aquest que tenim aquí al davant, del nom, saps? O sigui, jo la targeta la necessito, potser després no la miraré, però jo la porto, saps? Per si de cas. Però bueno, és que això és una cosa que ho poden fer molt poques persones. Jo no he vist ningú fer això d'anar de memòria d'aquesta manera i en recordar-se'n de totes les preguntes i tot, no? Jo tinc pànic a vegades ai, si no me'n recordo, si ara no sé què preguntar. Saps? Tu no et passa? Sí. Tu portes el paper, no?, i de tant en tant vas mirant per si de cas, vull dir, potser ja ho saps, però saps? És una xarxa de seguretat que té. Sí, i hi ha vegades que també jo estic fent una entrevista i de cop i volta estic pensant en l'altra pregunta i dius, ostres, he desconnectat un moment del que m'està explicant i clar, dius, agafo un pànic, ai, Dios mío, paper, saps? Vull dir, el paper a mi em pot salvar, vull dir, potser no el faré servir, però jo el tindré, i en canvi aquell home no, tu. És increïble. I com és treballar amb l'Albert Om? Com és ell? És molt exigent, molt, però és que és exigent amb ell mateix i amb la resta de persones. Vull dir que em va fotre una bronca una vegada perquè vam anar amb el Xavi Bosch a París perquè presentava el seu últim llibre, que era 32 de març. I jo vaig anar a París a fer-li una entrevista, però era una entrevista no sobre el llibre. Ja havíem quedat que seria una entrevista més personal i, per tant, què va passar? Doncs que la ment de l'Herenda se'n va anar a París sense haver-se acabat el llibre del Xavi Bosch. És que era un totxo. I jo tinc feina i jo llegeixo el meu ritme. Jo soc lenta amb tot, lentíssima amb tot. O sigui, en vestir-me, en tot, en llevar-me i llegint, doncs d'excel·lenta també. I clar, vaig anar llegint, però em quedaven unes quantes pàgines. I a part no em callo res, llavors ho vaig explicar que no m'havia acabat el llibre, no sé què, no sé quant, En directe, ho vas explicar en directe? I l'Albert, però com és possible? Això en directe t'ho va dir? No, això després, com és possible? A mi em cauria la cara de vergonya no haver-me acabat el llibre. Jo dic, però si l'entrevista no anava del llibre, si no passava res, si no m'havia... Que no pot ser, que no sé què, que no sé quantos... Després li va encantar l'entrevista i va ser... Mira, és una entrevista que tinc un record meravellós perquè el Xavi em va fer el regal justament d'obrir-se com mai. I va explicar coses que no havia explicat tampoc a ningú i mai. I després, arran d'aquella entrevista, la gent, el Xavi em deia, és que ara tothom vol que expliqui el que et vaig explicar tu. I dic, jo ja no ho vull explicar, vull dir, jo t'ho vaig explicar tu en aquell moment perquè es van donar les circumstàncies, no? Estàvem a París, a l'aire lliure, era a les 12 de la nit, o sigui, era una entrevista també que es va generar un clima molt específic perquè ell expliqués coses íntimes d'ell, de la seva família, de la seva mare, de París, de la relació que té amb la ciutat, i si no ho heu fet, recupereu l'entrevista després del podcast. I tant que sí. Això és maco perquè t'està donant un tresor, en realitat. No, totalment. Per això et dic que per mi Islàndia, o sigui, el que m'ha donat Islàndia és molt difícil que m'ho torni a donar un altre programa, perquè eren, no sé, com molts gols, saps? Gol. Cada dia tenies la sensació de fer coses, maques, no? Que sorties d'allà i pensaves, uah, que xulo això que hem fet avui, que divertit, o que intens. Jo m'he fet un fart de plorar a Islàndia, perquè jo soc ploranera de mena. I clar, cada història hi havia allà que explicàvem que jo feia mans i mànigues per intentar no plorar i no me'n sortia gaires vegades. Però sí, no sé, i hem fet coses
jo què sé, me'n recordo, per exemple, de l'Elvira, del cas de l'Elvira, que era una noia que amb ell i els seus germans els havien abandonat quan tenien 2, 3, 4 anys els seus pares, i vam reconstruir la història. Arran d'aquella entrevista, ella ha sabut qui són els seus pares i ha trobat la seva família. Saps? O sigui, que hem fet coses que dius, uau, que fort això. O sigui, si no hi hagués hagut aquesta entrevista, ella potser ara encara no sabria qui és la seva família, no tindria cap contacte, saps? Llavors, ostres, aconseguir aquestes coses amb la teva feina, és que és meravellós. Però com ho fèieu per poder arribar fins a aquest nivell d'empatitzar amb la persona amb la que estàs parlant? Escoltant. És que no té cap mena de secret. Vull dir, igual que tu fas també amb un amic, és donar-li la importància a la persona que tens al davant, no? I també fèiem una cosa que és important, que és fèiem moltes entrevistes prèvies, és a dir, abans de decidir, parlem amb l'Elvira, o sigui, això de l'Elvira també és el cas d'un amic comú, no? Un amic comú t'explica això, ostres, doncs això sí que és una història. Però abans de decidir si fem el tema, truca a l'Elvira. I jo em vaig estar 1 hora i mitja parlant amb l'Elvira per telèfon. I veus clarament que allà hi ha una història. I llavors quedes amb ella i fas l'entrevista, i vam fer l'entrevista. I has construït també una confiança anterior ja. Exacte, sí. Però, és a dir, hi ha molta feina prèvia que no es veu, no?, abans de posar-te amb el micròfon, vull dir, abans de donar-li el play. Llavors, tot això, crec que això es notava també, d'alguna manera. I per què va acabar a Islàndia? Perquè és una gran pregunta que jo encara no sé la resposta, però perquè ho van decidir els que manen a RAC1, i per això jo vaig decidir marxar de RAC1, va ser un dels grans motius. Jo no he entès i no... Vull dir, és que encara no m'han explicat bé per què van decidir carregar-se a Islàndia, però jo tenia és a dir, cada vegada que s'acabava una temporada a Islàndia patia, no?, pensava, bueno, l'Albert se'n cansarà, l'Albert, el seu projecte que havia durat més eren 5 anys, i clar, ja anaven passant anys, vam fer 7 temporades d'Islàndia, no?, i jo pensava, aquesta és l'última, perquè l'Albert se'n cansarà, i aquesta és l'última, saps? Sempre patia perquè pensava que ell ja en tindria prou. I, clar, no havia passat mai, no se m'havia passat pel cap que algú decidís, que no fos l'Albert, que ja n'hi havia prou d'Islàndia, no? Bueno, doncs d'acord, és la teva decisió, és una decisió empresarial. Però quina és l'explicació que us van donar? Crec que va ser que era econòmic, que era un programa massa car. Bueno, d'acord. Sí, doncs si et vol... És que no en tinc ni idea. Jo crec, sincerament, que no els hi ha sortit tant a compte. Si ara fessin els números, no surten a guanyar... No sé quants diners s'han estalviat, i és més, et diré que potser no se n'han estalviat. Crec, tal com han anat les coses. Perquè crec que ells tenien una idea de, bueno, ja aprofitarem algú de dins de la casa, i al final han hagut d'anar contractant més gent, i al cap i a la fi no crec que els números els hagin sortit. Però clar, això no ho sé. I no sé, jo sincerament no... Si tu dius, vale, jo soc empresari, jo em regeixo pels números, d'acord, però, ostres, RAC1, que justament la gràcia que té RAC1 és aquest anar contracorrent, és arriscar-te. Ostres, es van arriscar moltíssim fent un programa a les 7 de la tarda, quan tot arreu feien esports i que allà fèiem altres coses. Fèieu Islàndia. Fèiem Islàndia. Ostres, era un risc, no? I al principi, bueno, ostres, això ben bé què és? És que no ho sabem ben bé què és. Bueno, és una illa, és això. Doncs allà es va córrer el risc, no? I això era RAC1, aquesta era l'essència, aquesta era la gràcia. I això s'ha perdut? Jo crec que s'està perdent. Sí, clar, si tu allargues els programes com un xiclet o tornes a posar a les 7 de la tarda esports, que és el que fan a tota la resta d'emissores, doncs deixes d'arriscar, deixes de tenir aquest punt de dir, tot som-ho, vinga, quina... RAC1 és gamberra. Doncs, coi, siguem-ho, no? O que ho siguin, perquè ja no hi soc. Però mira el que més m'agradava de RAC1, o sigui, aquest anar contracorrent. I ja no són salmons, ara són tonyines.
Vull dir... No, que les tonyines són molt guais. És que jo tinc... Amb unes amigues som les tonyines. Les tonyines molen més. Ara ja no són salmons, ara són... No sé, no em ve cap nom... Sardines. Però si a RAC1 ja no pot passar, hi ha alguna possibilitat de que en alguna altra ràdio es pugui fer, no ho sé, Groenlàndia o Bueno, Finlàndia? No, perquè això ja a l'Albert ja li van donar l'oportunitat quan es van carregar Islàndia, diguem, a RAC1. I ell va decidir que ja està, que havia sigut preciós, no? I és veritat, ens van donar un final superèpic, si t'ho pares a pensar, perquè... A Islàndia, de fet. Sí, clar, a Islàndia. Vull dir que si hagués sigut l'Albert el que hagués decidit fins aquí, hauria sigut un final maco, però no hauria sigut aquest final que vam tenir de tràgic, de, oh, Déu meu, s'acaba Islàndia contra la nostra voluntat, i tota la gent a favor. Àudios dels oients explicant els moments més especials. És que va ser... La festassa que vam fer l'Uz de Gas amb tots els oients, és que va ser un final que ni en els millors somnis, si t'ho pares a pensar. Llavors, home, s'ha acabat tan bé, no? És a dir, Islàndia part 2, tal qual, no crec que hi sigui. Però, ostres, si mai l'Albert vol fer alguna altra cosa i ens vol tornar a reunir, allà hi serem. Si me llama Albert, lo dejo todo. Ostres, una mica. Sí, té un poder sobre mi bastant important, aquest home. Però és que ens ho hem passat molt bé treballant junts. Sí. Però realment, quan vas acabar a Islàndia, vas seguir a RAC1 igualment treballant? Vaig seguir a RAC1, sí, perquè ens van recol·locar, diguem, o sigui, van prescindir de l'Albert, que devia ser el que cobrava més, i van dir, oh, ja ens estalviem una pasta, i a la resta ens van recol·locar, i a mi em van posar al Versió RAC1, al costat del Toni Clapés, que també, ostres, vaig estar-hi un any, però també vaig aprendre una altra manera radicalment diferent a la de l'Albert de fer ràdio, i que també funciona moltíssim. O sigui, aquest home és líder d'audiència des de fa 300.000 anys, saps? Vull dir, també vaig tenir molta sort de poder treballar en aquell programa, perquè vaig aprendre això, i un programa on es basa tot en els gags, no? O tot no, però una gran part en els personatges, en els Muppets, no? És un món tan únic, el Versió, que també treballar-hi durant un any per mi va ser un altre regal. Però sí que és veritat que, clar, jo en el meu cap ja anava tenint aquest sentiment de no m'està agradant cap on estan en RAC1, què faig amb la meva vida, potser necessito un canvi, potser de deixar RAC1, i deia potser de deixar RAC1 i tot em trontollava, saps? Però també va ser una mica com amb la carrera, va haver-hi un dia que vaig dir he de deixar RAC1, pum, saps? Un clic, i ho vaig comunicar l'endemà. Vull dir que va ser... Jo tinc la intuïció que em ve de cop i volta i em diu... Però va passar alguna cosa concreta? Va passar diverses coses, però és que crec que no tens... Tenim tot el temps que vulguis. Doncs mira, va passar que em sortien presentacions, em sortien coses que es paguen molt millor que la ràdio i la tele. Perquè, a més, petit incís, justament va sortir una entrevista teva ahir al diari Ara que explicaves que mai t'has sentit ben pagada, tu. Sí, exacte. Per exemple, mira, quan vaig passar d'Islàndia al Versió, a mi em van treure 1.000 euros bruts al mes de sou. 1.000 euros, molta pasta. Llavors, clar, dius, ostres, estic treballant les mateixes hores o més, perquè dines davant de l'ordinador, per 1.000 euros menys al mes. I amb un programa que, tot i que has dit que també has après molt, t'omplia menys. Clar, m'omplia menys perquè tenia molt menys protagonisme i molt menys pes i podia fer moltes menys coses. Vull dir, no tenia tant camp per recórrer i no podies fer tot això, perquè estava molt més compartimentat, no? Però tot i així anaves així. Corre, perquè les reunions també del Versió són molt llargues, llavors tens molt poc temps de marge per fer. I, clar, és que era l'antítesi d'Islàndia, no? A Islàndia allò ens preparàvem els temes, allà no, allà era corre, saps? Que ha de sortir, vinga, va, corre, allà. I llavors, bueno, era un nivell d'estrès diferent al d'Islàndia, però hi era també, no? I llavors, clar, o sigui, sí, el tema del sou és important, o sigui, has d'arribar a final de mes
i a vegades costa en el món del periodisme. I jo, la gran part de la meva trajectòria professional, i fa molts anys que treballo, perquè treballo en el món del periodisme des dels 18 i en tinc 42, jo he sigut mileurista. Saps? Poques vegades el sou se m'ha disparat més. I quan es dispara dius, bueno, val, ok, però el màxim que he cobrat, ho vaig dir a l'entrevista, són 2.500 euros al mes. I 2.500 euros... I va ser a Islàndia? Va ser a Islàndia i és ara a la Selva, però ara a la Selva, o sigui, és un contracte temporal, que no cobra, saps? Vull dir, I d'autònoma, més, no? I a més soc autònoma per poder fer doncs algunes presentacions, etc. Però sempre la gent es pensa, oh, surts a la tele, estàs muntada en el dòlar, o estàs a la ràdio, uah, deus cobrar moltíssim. I a Islàndia no vaig cobrar aquests diners tots els anys, vull dir, va ser l'última etapa. I t'estic dient això, clar, amb tots els plusos que et puguis imaginar, no? De subdirecció, de quan l'Albert no presentava, Que presentaves jo tu. presentava i en aquests dies cobrava un plus. O sigui, això havia de ser un mes allò esplendorós, que l'Albert presentés pocs dies, etc. No? Vull dir que no sempre arribaves a aquesta xifra. Això és el màxim, el meu topall, o sigui, la meva nòmina, el màxim que ha vist ha sigut això. I la gent es pensa que és una altra cosa. Bueno, no, parlem-ne, vull dir, jo no tinc cap problema en parlar de diners. Vull dir que la gent sempre és molt recelosa, no? Llavors això, hi havia presentacions que es cobrava molt millor, no? I dius, ostres, doncs si faig unes quantes presentacions al mes, faig col·laboracions perquè tenia ganes de fer col·laboracions, vaig vendre-li en el Clapés una secció que havia pensat pel programa, que em venia molt de gust de fer, que era com una espècie de concurs. I dic, ostres, doncs faig la col·laboració aquí, faig una col·laboració allà, no sé què, no sé quantos, això, i provo de ser autònoma, a veure si puc ser mestressa del meu temps, no? Perquè sempre he treballat en programes diaris, que és del matí al vespre, no? Vull dir, entres a les 10 i surts a les 7, o entres a les 11 i surts a les 8, però bueno, és tot el dia, no? Vull dir que no pots fer gaire cosa més, no? I tenia ganes de provar això. I què? I no ho vaig provar perquè vaig anar a vendre una secció a la Selva i em van dir, no, però dona, vine a l'equip. I vaig dir, no, que jo ara ja m'he fet la idea que vull ser mestressa del meu temps. I després vaig dir, però segur que diràs que no? A les tardes de TV3, al costat del Grasset, ostres, no has treballat mai a TV3, prova-ho, no? Ja hi seràs a temps de ser autònoma o no. A ser autònoma com a tal, saps? I aquí estic, sense ser mestressa del meu temps, perquè, òbviament, torna a ser un programa diari que entres d'hora i surts tard. I a la sortida de RAC1, tu vas sentir que els caps de RAC1 t'ensenyaven la porta d'alguna forma, en algun moment? No que me l'ensenyessin, però que no els hi va saber greu que obrís la porta i marxés, sí. Sí, vaig notar, però molt, un carinyo i un amor absolut de part de tots els companys, però per part dels directors no els hi va caure cap llàgrima. Jo sí que vaig fer un drama. Sí, vaig plorar molt, però bueno, plorar també d'alegria i de pena, perquè jo sempre he sigut, vull dir, jo he sigut oient de RAC1 i vaig triar la beca de fer-la a RAC1 ja quan vaig fer la carrera. O sigui, el 2004 jo vaig fer la beca, les pràctiques a RAC1, perquè era la ràdio que escoltava. Per tant, sempre m'he sentit una RAC1 girl, que n'hi diuen. I clar, marxar, ostres, et sap greu, et fa pena i dius, això és casa meva, és que he crescut amb RAC1. Hem fet com una vida paral·lela. RAC1 ara fa 25 anys, veus, però em sap greu no ser a RAC1. No puc ser a la festa dels 25 anys de RAC1? Oi, quin greu. I què s'hauria de donar a RAC1 perquè tornessis? No ho sé. Canvi de direcció. En tots els sentits. O sigui, que tornin a ser una ràdio gamberra. Sí, que torni... Que hi hagi... Falten dones a RAC1. És una cosa que clama al cel. O sigui, falten dones al capdavant dels programes. Clar, exacte, falten dones presentant programes. Clarament. Que s'ho mirin com s'ho mirin. Vull dir, no estic dient que hagi de ser jo, ni molt menys.
però que falten dones, em sembla que això és un fet evident. És igual, o sigui, en tota la graella, dones presentant, tens la Núria Travessa al migdia, que copresenta l'informatiu amb el Xavi Rocamora, tens l'Anna Ballonesta a la nit, i al cap de setmana tens la Noemi Polls al matí, a primeríssima hora, que estan desperts 4, i després tens a l'Ester Muñoz amb el Viatge B. La resta són homes. Homes que tenen programes de màxima audiència en el prime time radiofònic I llargs. I llargs. Per tant, que falten dones, crec que és obvi. I que el canvi s'hauria de començar a fer ja, crec que també a nivell de... Has de posar més dones, o sigui, no pot ser que tots siguin homes. O sigui, per què sempre hem d'estar escoltant homes explicant-nos el que passa, no? O sigui, quan hi havia la Laura Rossell al matí de Catalunya Ràdio, o la Mònica Terribas, uau, tornes a posar un home. Per què? Per què? Per què més homes que ens expliquin coses? No, no. 50%, 50%, no? Doncs per què no es nota això en els mitjans? A la Selva estic fent una cosa, que és que cada dia apunto quants homes passen i quantes dones passen d'entrevistats i de col·laboradors. I llavors, cada setmana faig un resum. I dic, aquesta setmana a la Selva han passat tants homes i tantes dones, això és un tant per cent d'homes i tant per cent de dones. Hem de millorar perquè no sé què, no sé quantos... Cada setmana faig això com a gota malaia, pum, pum, pum. I està funcionant. Està funcionant. Però necessites que hi hagi aquesta Maria Xinxó de torn que et vagi dient hola, hola, perquè per norma, ostres, necessitem un expert. Ah, sí, doncs jo conec el no sé què, l'expert, tots són homes, que no hi ha expertes, home i tant. Entrevistarem aquest cantant i aquest actor i aquest no sé què, i aquest metge. Bueno, que no hi ha doctores, que no hi ha actrius, que no hi ha cantantes. Ostres, sí, però no s'hi pensa, d'entrada no s'hi pensa, i crec que això és una cosa que ens ho hem de posar, és un canvi de xip que l'hem de fer tots, a tot arreu. I està costant, però no em rendeixo. Com es fa aquest canvi? És mental, vull dir, és pensar-hi, i és esforçar-t'hi. I si tu tens una escaleta i aquest dia tens una entrevista d'un actor que ve a fer promo, i que no es pot canviar perquè aquell dia toca aquell actor, doncs si després tu vols parlar d'una cosa mèdica, no portis un doctor, porta una doctora. Vull dir, és així. I si després tens en aquell mateix programa una entrevista a un cantant que ve a fer una actuació, doncs mira, ho sento, no podrà venir aquest dia, haurà de venir un altre. Però ja no tanquis d'entrada 4 tios, perquè després el dia a dia, potser sí que el dia no tens temps de reaccionar i si has de trucar, agafar el telèfon ràpid, doncs si és un expert o el protagonista del dia és un home, doncs te'l menges amb patates. Però com a mínim d'entrada, que hi ha coses que es preveuen amb temps, i quan és promoció, ho sabeu vosaltres, vull dir, això es fa amb temps, ostres, doncs pensa-t'ho una mica. No sé, en el podcast Off the Rec, quants homes i quantes dones? Ho hauria de comptar, però em sembla que estem empatats. Doncs no t'hauria de semblar, ho hauries de saber. I hauríeu d'estar empatats. I si no esteu empatats i guanyen les dones, doncs està bé, perquè tenim tant camí encara per recórrer, és a dir, encara que et passis de dones, això està bé, perquè quants segles fa que ens estem passant d'homes? Vull dir, hem de recuperar el temps perdut. Per tant, això ho hauries de saber, veus? O sigui, ja, per la propera, a l'hora de fer... Vull dir, són coses que es fan amb aquest canvi de xip. Quantes dones, quants homes, tal... Doncs no, aquest l'hem de treure, ho sento. Sacrifiquem un home? Sacrifiquem un home. Sí, hi ha dones que tenen coses molt interessants per explicar. De veritat, t'ho prometo, te'n faries creus. Però això és... Això és militància. Sí, però em refereixo, quan es prenen aquestes decisions que tu dius de sempre recórrer a fons d'homes, sempre entrevistats homes, això es fa conscientment o no? No, això es fa inconscientment, perquè són els referents que hem tingut.
perquè em sentia una vegada la Clara Peia, que és pianista, és brutal, ella diu, és que jo volia ser pianista, però jo pensava que no podia ser-ho perquè tots els pianistes eren homes i jo mirava tots els compositors i tots eren homes, perquè no tenies aquests referents femenins, no? Però ella no els tenia. Doncs això és responsabilitat dels mitjans, i dels mitjans públics ja ni t'explico, però és responsabilitat nostra també que hi hagin aquests referents i els hem de crear. I com es creen? Doncs pensant-hi. I com es creen? Doncs quotes i complint 50-50, i dic 50-50 perquè és impossible passar-lo, perquè costa, però és igual, s'ha de remar, doncs remem. Se'ns trenca un rem, doncs en comprem un altre, però remar en aquesta línia. Vull dir, és que... I això és importantíssim que periodistes joves com tu ho tingueu clar, perquè el canvi de xip l'heu de fer vosaltres ja. És que depèn de vosaltres, depèn de tots els que estem en actiu, però si vosaltres no hi penseu, és que estem perdudes. És que us necessitem, a tots. Amb els de la meva generació que has tingut contacte, veus que en general hi ha aquesta mentalitat o no? Jo crec que encara falta, sí. Crec que és necessari pensar-hi, és que és pensar-hi. Però és que només el fet d'això que et dic, de tenir-ho present, ja aquests dies a la selva és, ostres, però ens falta una dona. I això no s'havia sentit abans que jo fes aquest recompte. Perquè sí, TV3 ja ho compta, però qui ho sap? A la redacció, qui se'n recorda d'això? Algú ve i ens diu, ui, tal, no. Doncs vaig dir, ja ho faig jo. Fiscalitzar-ho, no? Sí, ja ho faig jo. I em poso i els dic hola, torno a ser jo, faig un missatge i us explico com estan les coses. Un dia van passar 17 homes a la selva i una dona. 17 homes i una dona. Va ser el dia que vaig dir, no, sí, fins aquí. Perquè jo no tinc l'esquelet al cap. Però, clar, si anàvem passant i pensava, ho trobo, hombre, un altre home. Però bueno, esto què és? Vull dir, és veritat que va coincidir que hi havia un grup de 4 tios, van venir els pets que eren 3 homes, després van venir 3 que presentaven un llibre que també eren 3 homes. Bueno, doncs has de canviar l'escaleta. No pot passar això. No pot passar. I no ens tornarà a passar. Però potser no ens tornarà a passar perquè jo vaig dir hola, bueno, doncs algú ha de fer aquest paper. Señorita Rottenmeier, pues señorita Rottenmeier, és que m'importa un pepino. Feminazi, el que tu vulguis, però... Però et fan cas quan tu els dius? S'està notant, de veritat, sí, s'està notant. Sí, s'està notant amb les dades. Com que ho tinc apuntat, les xifres no menteixen. És molt diferent entrevistar un home que una dona? Depèn de l'home i depèn de la dona. Sí. O sigui, hi ha dones amb qui potser hi tens una connexió que fan la conversa més senzilla, però també m'ha passat amb homes, vull dir... No, jo crec que depèn del tema, depèn de la persona. En aquest cas, hi ha homes molt bons entrevistats i homes que són un desastre i amb dones igual. Clar, tu has entrevistat amb gent de molts diferents perfils, moltes entrevistes polítiques, per exemple, moltes altres que són més aviat d'històries. Quin és el tipus d'entrevistes que gaudeixes més? Més d'històries. O sigui, mira, recordo que vaig un dia buscant, no sé què ho estava buscant, en diaris antics vaig trobar la crònica d'un segrest per error, que havien segrestat a un discjòquei i que era un error, un ajuste de cuentes, que volien segrestar un altre, tal. I vaig dir, hòstia, a veure, aquest senyor potser es viu encara. I vaig buscar, sí, Josep Maria Castells, sí, segrestat per error, li dic a l'Albert, tu te'n recordaves d'això? No, no me'n recordava. Dic, ostres, per què no ens posem en contacte amb ell? Perquè la història, ostres, funciona. O sigui, no? Han passat 25 anys, no sé quants anys han passat, dic, és xulo. I ens vam posar en contacte, li vaig fer l'entrevista, que per cert va morir l'any passat, va morir fa poc, el Josep Maria Castells. Però, ostres, que t'expliqués com va reviure tot aquell moment, o sigui, és que el van segrestar, això, amb punta de pistola en el pàrquing, o sigui, és de pel·lícula la seva història. I després, arran d'això, van fer un documental del Max Mix
que fa poc es va veure a TV3. I l'origen va ser aquella entrevista també, que va ser per casualitat que vaig trobar això, una notícia a un diari buscant una altra cosa. I aquestes històries, ostres, com a entrevistes i a l'hora de muntar-les o de presentar-les, de fer un paquet maco, que això ho fèiem molt a Islàndia, això com ho presentarem, com li servirem, sí, com li servirem a l'oient. Ostres, això ho disfrutàvem molt, sí, aquestes són molt agraïdes, sí. Però jo que sé, a nivell polític, per exemple, que passa que acabava sent molt social, però recordo la nit de l'1 d'octubre que vam fer ràdio durant tota la matinada, o sigui, de 1 de la matinada a 6 del matí, sense dormir, va ser espectacular, la gent trucava, no dormia ningú aquella nit, o sigui, els col·legis estaven plens de gent fent activitats, amb sacs de dormir, no sé, va ser una nit de ràdio màgica i allà hi havia un component polític molt important, però era la força de la gent i tot això el que es va viure aquella nit i allò també, per exemple, tinc un record de gallina de piel. Ara estàs fent molta televisió i sempre has fet molta televisió, però has explicat que d'alguna forma el que més t'agrada o el que més màgic és la ràdio per tu. Sí, perquè és més directa, és més sincera, és més espontània, és més senzilla. Amb la tele necessites això, un equip més gran, els focus, les càmeres, el plató, que hi hagi tot un embolcall per poder fer aquell trosset de tele. Amb la ràdio, si vols fer ràdio, o sigui, amb un telèfon pots fer una crònica, saps? I explicar el que està passant en aquell moment, no? O sigui, és molt més l'essència del periodisme, el visc més en la ràdio perquè és això, és més directe. I sempre es diu de la ràdio que acompanya molt a la gent. Clar, perquè amb la ràdio tu pots estar fent un munt de coses i ella hi és allà i et va acompanyant, no? I al cotxe tu no pots mirar la televisió, en canvi pots escoltar la ràdio i pots fer trajectes eterns i la ràdio hi és. I clar, això t'ho dona aquest mitjà, no t'ho dona ni la premsa escrita ni la televisió, t'ho dona la ràdio. Per tu, què és el que ha de tenir una bona entrevista, imprescindiblement? Que t'expliquin coses. O sigui, el que has d'aconseguir és que t'expliquin coses, que siguin sinceres, que t'expliquin la veritat, la seva veritat. I crec que tothom té coses per explicar, saps? Moltes vegades ens emmirallem en ha de venir el VIP, aquella persona superfamosa, per favor, hem d'aconseguir que vingui. Uah, però és que potser la veïna del segon tercera té una història de puta mare i te l'estàs deixant perdre perquè no la coneix ningú. Ja, no la coneix ningú, però és que tu saps la història que té aquesta senyora? Jo una vegada em vaig quedar amb ganes de fer-ho, però quan vivia a Barcelona vivia en un bloc de pisos que hi havia gent bastant gran, però que tots eren molt macos. I jo tenia la idea de fer una entrevista a cada un dels inquilins dels pisos, per conèixer les seves vides. Perquè tots, quan ens trobàvem a l'ascensor, m'explicaven coses que pensava ai, que interessant això. O, ostres, tothom té alguna cosa per explicar. Llavors, simplement, l'altra persona ja has d'escoltar el que et volen explicar. I d'allà segur que en trauràs alguna cosa interessant. Doncs Maria Chinchó, moltes gràcies per obrir-nos les portes a Off the Rec, aquí a TV3. Gràcies a tu, t'ho has passat bé? I tant, molt. I m'ho he passat molt bé, també. Doncs me n'alegro molt, però encara no et deixarem que marxis. Ai, què he de fer? Perquè ens diem Off the Rec i el que demanem a cada convidat és que ens expliquin alguna cosa que mai hagin dit públicament. Llavors, jo tinc aquí una gravadora, li donaré a gravar i tot teu. Vale. A veure, ens hem de remuntar a quan jo era una adolescent i anava a Parc Palladium, que era una discoteca de Sabadell molt famosa, on fitxàvem cada dissabte sense falta. Llavors un dia vaig perdre una arracada i vaig demanar a veure si em deixaven tornar a entrar per si la trobava, quan ja havien tancat. Vaig entrar, no vaig trobar l'arracada, però vaig trobar un bolso. I vaig agafar el bolso, aquell, pensant-me
que algú se l'havia deixat, i com que allà robaven, dic, pues, ¿para qué robe otro? Me lo quedo yo. Molt intel·ligent. Em vaig emportar el bolso i llavors què va passar? Que hi havia càmeres i em van venir a buscar, perquè sabien perfectament qui era qui havia agafat el bolso, i em van venir a buscar a casa el segurata de Palladium, jo davant de casa amb els meus pares i jo tornant el bolso, hola, sí senyor, hem portat aquest bolso, i clar, no vaig poder tornar a entrar mai més a Palladium i allò va ser el pitjor que m'hauria pogut passar a la meva vida. Per què ho vaig fer? No ho sé, no robeu, està molt malament. I si t'enganxen ja, ni t'explico.